Bona tarda. Anem a veure avui com crear una taula d'una base de dades a partir de les dades d'un full de càlcul. Aviam, tinc un full de càlcul, amb tot de dades, i selecciono totes les que vull portar cap a la base de dades. Selecciono el requadre. Fixeu-vos que agafo també els títols. Els títols, el nom de cada camp. Botó dret, còpia, i només he de fer això, copiar-lo i anar-me cap aquí. Jo aquí ja tinc una base de dades, estic a taules, i aquí entre les taules n'agafo un espai on no n'apunto cap en concreta, aquí sota poso enganxa. I ara se m'obre aquesta mena d'auxiliar que em deixa posar-li nom a la taula. Taula, socis... Em deixa si vull triar definició i dades, només definició o només dades. Com que he agafat els títols, he agafat els noms de nom, no sé què, quota, és aquesta opció. Si volgués afegir només les dades, seria aquesta opció, però si podeu, el més probable és que tingueu un full de càlcul amb definició i dades, si us interessarà aquí dalt. Següent. I amb qui em deixa triar, si vull totes les columnes o només algunes. Clic, les he agafat totes. Si alguna no la vull, doncs la tiro cap a l'esquerra. Selecciono i tiro amb aquest cap a l'esquerra. Següent. Ara va triant. Em deixa triar un per un si vull el tipus de camp. O sigui, el número de soci vull que sigui un enter. El nom, que sigui text. La data de naixement, li dic que sigui data. L'edat, enter. On està l'enter? Aquí, etc. I quan ja estic de tots, li dono a crear i em demana si vull crear una clau primària. De moment no la creo. M'ha aparegut aquí la taula socis amb tota la informació. No em puc afegir de nous perquè no he donat clau primària, però m'hi fixo que el número de soci em serveix de clau primària, doncs puc dir-li que aquesta ho sigui. Botó dret, editar, i el número de soci li dic que sigui la clau primària. Si li hagués dit que sí quan ell m'oferia crear-ne una, n'hauria creat un camp nou. I jo no ho volia perquè me'n sonava que hi havia el número de soci que el podia fer servir. Llavors teso, tanco, i si faig clic aquí, ara sí que puc afegir nous socis aquí sota. Vinga, doncs apa, ja sabeu portar dades d'un full de càlcul a una base de dades. Fins al proper vídeo. Adéu.